la remucha al Celta, Licó el balón, Dani Parejo, entre sus de cancha, pero en una banda, Parejo, té que retiene el balón, no té clara la passada, la Teres Fèlix, no té jugadors, molt bé Parejo, en l'autopasada de taló brillant per Enzo Pérez, Enzo intenta guanyar, l'envia per el centre, per la banda, el balón per la gol! Avança molt bé Enzo Pérez, veu com entra per interior Lato, fenomenal el xaval, la centrada, fa fàcil lo fàcil i que complicat es fer això, per a que arribi Munir, sorprenent al punt de penal, tocant la rasa, no pot fer res Sergio Álvarez, s'avança el València, li pega la volta al marcador, 22 de la segona, 67 de partit, València, Munir, 2, Celta de Vigo 1.